Avui parlem de disseny, ètica i evolució del sistema. Alguna vegada us heu trobat davant d'una decisió important amb tantes opcions que no sabíeu per on tirar? Bé, doncs avui explorarem una manera de fer les coses, un mètode inspirat en la natura que ens pot ajudar a navegar per aquests moments. Anem a capbussar-nos en el disseny de la permacultura. Aquesta és la pregunta del milió, Quan hi ha tantes coses en joc, tantes variables, com podem saber quin és el pas correcte? Doncs la permacultura no et dona una solució màgica i ja està. No, el que fa és oferir-nos un procés, un camí per descobrir la resposta. A veure com funciona. D'acord. Tot viatge necessita un primer pas, i en aquest mètode el punt de partida de tot plegat és el disseny. Pensem-hi com si fossin els planos o els fonaments sobre els quals construirem tota la resta. Imagineu-ho, el disseny és el nostre mapa. Ull, no és un GPS que et diu cada gir que has de fer, però sí que et marca una direcció, un nord. És l'eina que ens ajuda a posar una mica d'ordre en tot aquell garbús d'idees i opcions i a començar a caminar amb un rumb més o menys clar. Molt bé, ja tenim el mapa. Però de què serveix si no tenim una brúixola? Doncs abans de fer res, qualsevol idea, qualsevol acció ha de passar per un filtre. I aquest filtre són 3 ètiques fonamentals. Són els nostres principis rectors. Sí, només 3, però són el cor de tot el procés. Són, diguem-ne, el filtre innegociable. Qualsevol cosa que vulguem fer ha de passar per aquí, sense excepció. Anem a veure quines són. I aquí les tenim. La primera, la cura de la terra. És de sentit comú, oi? Si el sistema on vivim no està sa, res pot funcionar. La segona, la cura de les persones. Hem d'assegurar que el que fem beneficia la comunitat, que suma. I la tercera, el retorn de l'excedent. Això vol dir que, si sobra alguna cosa, recursos, energia, el que sigui, es reinverteix per fer el sistema encara més fort. Res es malbarata. Aquestes són les nostres prioritats. Perfecte. I ja tenim mapa i brúixola a la mà. Doncs ara toca arremangar-se. És el moment de passar de les idees a la pràctica, de començar a fer coses i veure com el disseny comença a canviar el món real. Clar. I la gran pregunta és: per on comencem? Doncs la resposta és simple. Pel que és més urgent i fonamental. Les primeres accions sempre van a cobrir les necessitats bàsiques del sistema, per exemple, assegurar que hi hagi aigua, o preparar el terreny. Anem pas a pas, primer els fonaments, i després ja decorarem la casa. I ara? Ara ve la part realment interessant, la màgia de tot plegat. Després de fer alguna cosa, no seguim endavant les cegues. No, ens aturem, observem i aprenem. Aquest cercle d'acció i observació és el que fa que tot el sistema sigui intel·ligent. I en aquesta pausa arriba el moment de la veritat. Ens hem de fer la pregunta clau, amb total honestedat. Això que hem fet funciona de veritat? Estem aconseguint el que volíem? La resposta sincera a aquesta pregunta és el motor que fa avançar tot el procés. I a partir d'aquesta reflexió tenim una decisió molt clara davant nostra. Si els resultats són bons, si la cosa rutlla, perfecte, continuem per aquí. Però si no, no passa res. No és un fracàs, és informació valiosa. És el moment de dir, d'acord, aquest camí no era, anem a provar-ne un altre. I aquesta és potser la idea més potent de totes. No estem seguint un pla rígid, gravat en pedra. Estem participant en un procés viu, gairebé com si estiguéssim ballant amb el sistema. L'experiència no és un examen final, és una conversa contínua que ens permet adaptar-nos, aprendre i evolucionar. Llavors, si repetim aquest cicle d'actuar, observar i adaptar-nos una vegada i una altra, quin és el resultat a llarg termini? Doncs el que aconseguim és una cosa increïble. Un sistema que creix, que madura i que s'adapta amb el temps gairebé com si tingués vida pròpia. A tot això se'n diu evolució en procés. L'objectiu final no és una foto fixa, un punt d'arribada. És més aviat crear un organisme viu que es va millorant a si mateix constantment. Nosaltres som els guies, sí, però el veritable motor de tot plegat és l'experiència que anem acumulant. A veure, fem un repàs ràpid de tot el viatge. Comencem amb un disseny, el nostre mapa. Ho filtrem tot per les ètiques, la nostra brúixola. Això ens porta a l'acció informada. Després ens aturem a observar els resultats i aprenem. Aquest aprenentatge alimenta una evolució constant. I on ens porta tot això? A l'objectiu final, l'abundància. Un sistema sa i pròsper. És un cercle virtuós realment potent. Aquesta cita del material original ho clava. Resumeix la filosofia a la perfecció. La idea clau és aquesta.
No estem forçant res, no estem imposant un resultat. Estem guiant un procés que si l'escoltem i l'acompanyem, evoluciona per si mateix, cap a un estat millor. I ara, la pregunta final és oberta. Pensem-hi una mica perquè això no va només d'horts i jardins, Es pot aplicar a un projecte de feina, a un objectiu personal, a gairebé tot. Quin viatge podria emprendre un disseny guiat per aquests principis? És una pregunta que segurament val la pena explorar. Wiki Radio, la radio.